malaltia. No vaig a l'italiana, no, dic vegana, i encara més et diré crudi vegana, és a dir, gent que no menja res cuinat, sinó només exclusivament productes d'origen vegetal i sense cuinar. Pero también hay las contrarias, hay personas que han tenido que volver a cambiar, porque es un saludo. No, hombre, hay gente. Sí, hay gente que dice: ¿Cuándo es vegetariana? Ole, menjo patates fregides y amanida. Eso no es. Pero tú, cuando haces vegetariana, tienes un control mèdic. Vull dir, sí, a ver, normalmente no vas a un nutricionista porque te digo: menja més d'això, normalmente, pues la soja. Lo único que hacemos los vegetarianos normalmente es un cop a l'any, hacemos una revisión de la sang. ¿Para qué? Bueno, porque claro, es pica encantador. No, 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 sí que expliqui un poc, és que hi ha proteïna d'origen animal, que és... No hi ha cap proteïna de debò. L'únic que et podria acceptar, perquè proteïna de debò, no sé com és així. Bueno, jo és que soc biòloga i no quim. Però no ho hauria sentit mai. L'únic que podria ser, l'única diferència que podria tenir un vegà, no un vegetarià, és la vitamina B12. Però la vitamina B12, també els omnívors i els carnívors a vegades tenen carències de vitamina B12. Es necessita molt poca quantitat i de fet hi ha gent que no té carències de vitamina B12 fins que no passen 5 o 10 anys des que s'ha fet vegetariana, perquè és una vitamina que s'acumula en el cos. Però llavors el que fan alguns és prendre unes pastilles dos cops a la setmana, però que és química, vull dir, no ve d'origen animal, no? Bueno, però no ve, vale, però ja és químic. Però, un moment, és que ja és químic, ja ho estàs fabricant per això, però realment aquesta cosa química, quan tu menges carn, o ous, o llet, és el que estàs introduint en el teu cos, tu, com has pres la decisió que no vols menjar carn per el tema que sigui, que tu ja ho estàs introduint químicament. Però, i per cert, hi ha el tema de que... Totes les hormones, tots els químics que absorbeixes a través de la carn... En això estic... Mira, vull dir, la quantitat de, per exemple, metalls no pesats, o sigui, perdó, metalls pesats que s'adquireixen a través del peix, és enorme, o sigui, mercuri, plom, n'estem tots plens, ens agradi o no. Però, i sí que és cert que jo defenso, o sigui, jo m'he jugat, sí que és cert que defenso el fet que s'hauria de controlar més, el consum és excessiu, això també és cert, estic totalment d'acord, i s'hauria d'educar una mica en aquest sentit, però no educar en el sentit de deixar-ho de tot, perquè ja et dic que fisiològicament no estem preparats per això. De totes formes, aquest precisament és un tema dels pocs que pot tenir discussió dins del grup d'animalistes, perquè els que són vegetarians, els que no ho som, i aleshores el perquè sí, el perquè no, és un tema conflictiu aquest. És un tema que en principi és que no ens acabarem de posar d'acord. Cadascú amb la seva raó, jo crec que no ens acabarem de posar d'acord. És conflictiu aquest per mi. No, conflictiu perquè cadascú és el que creu que... I també suposo que fa pocs, relativament pocs anys, o sigui, les conseqüències d'una dieta vegetariana o vegana encara no... Einstein era vegetarià, Gandhi també, i han passat molts anys. Una persona puntual. No, vull dir que hi ha molts estudis, vull dir, és una cosa que diguin jo, que diguem les associacions, que diguem estudis de nutricionistes als Estats Units, a Europa, que diuen que també hi ha gent que estudia de nutricionistes. Per això, com a mínim disminuir el consum de carn, això és això. Com a institució, fa dos anys que no menjo carn, que menjava, el meu pare, per mi,